Hola, nens i nenes de l'Escola Ginesta. Mireu, en aquest vídeo que us faig a continuació us ensenyo com us podeu muntar el vostre petit hort casolà. D'acord? Tots tenim possibilitat de fer-ho, doncs, sigui petitet en una terrassa o en un balcó, amb una taula o amb uns testos, i si tenim la sort de tenir un jardí, que això no li passa a tothom, doncs si tenim la sort de tenir un jardí podem reservar un espai per poder fer el nostre petit hort. Us ensenyo l'hort que estic preparant a casa meva. Bé, aquí veureu algunes de les eines que necessitarem per poder preparar el nostre hort. Una aixada o un eixartell ens ajuden a remoure la terra, els guants sempre per seguretat i per higiene. Aquí tenim diferents estris amb llavoretes i coses que farem servir, i aquí hi ha una planificació de com muntaré l'hort. Sempre va bé tenir una mica pensat perquè hi ha espècies de plantes que són entre elles amigues i es poden plantar o es poden sembrar a prop les unes de les altres, mentre que n'hi ha d'altres que no són del tot compatibles. D'acord? Us ensenyo una mica com tinc l'hort de casa meva, que ara per ara encara està pràcticament buit. Bé, per un costat, en aquesta banda d'aquí, tinc unes plantes que tenen un cicle de 3 o 4 anys, que són carxoferes. Les meves carxoferes encara no han fet flor. La flor de la carxofera és la carxofa, que nosaltres ens mengem amb moltes formes diferents, de moltes formes, sigui arrebossada, sigui bullida, sigui al caliu. Hi ha moltes formes de menjar carxofes i són molt i molt saludables. L'extensió de l'hort de casa meva és una mica gran. Durant l'hivern només he tingut aquest petit raconet, on he tingut enciams, bledes i cols. Ara hem preparat uns caminals. Recordeu que l'hort de l'escola té uns caminals que els hem fet amb unes rajoles iguals que aquestes? Bé, és que aquestes són meves i vaig portar-ne unes quantes a l'escola, perquè així és molt més fàcil saber per on es pot trepitjar i per on no s'hauria de trepitjar. He fet la distància entre els caminals suficient com perquè una persona adulta com soc jo pugui treballar en dues fileres de plantes. Amb vosaltres, que sou una mica més menuts, potser us heu de fer els caminals una mica més propers els uns dels altres. Fixeu-vos també que als marges de l'hort tinc plantes aromàtiques. Això obeix a un motiu, i és que les abelles, que són les principals aliades del nostre hort, doncs les abelles se senten atretes pel pol·len de les flors. I com podeu comprovar, les plantes aromàtiques, a part de que ens ajuden a condimentar els nostres plats, moltes vegades floreixen i donen a les nostres abelles un al·licient per venir a pol·linitzar les nostres plantes de l'hort. Després us faré un altre vídeo explicant-vos quines plantes posarem. El meu planter està una mica vellet, però intentarem fer-lo revifar. Vinga, fins la propera! La